Un minut ens queda, el temps per a recordar-los els arguments més destacats. Amb el repàs dels titulars acabarem avui el nostre informatiu. Els arrossers valencians i la Conselleria d'Agricultura demanen al govern A l'Hospital de la Ribera, que atén milers de persones de la zona. En la inauguració, el i la president... política donen l'últim adeu a l'humorista valencià Sánchez Pollack, tip, mort a Madrid. Fa una hora han incinerat les seues restes mortals. Mor la dona de Massamagrell, que ahir va ser apunyalada 3 voltes pel seu exmarit. L'home... Exportar al Japó. Les autoritats nipones han alçat la prohibició d'importar carn. 3 acusats d'homicidi involuntari en l'escàndol de les transfusions de sang. Avui les condolències de les dones per la mort del rei Hussein. L'acte té lloc a Espanya, Àustria, i l'Espanya-San Marino es jugarà al juny al Madrigal. Avui comença l'autèntic rival molt més difícil dels que ha tingut fins ara a Europa. Això ha sigut tot. Recorden que els esperem demà a les 2. Mentrestant, per a continuar informats, poden seguir les diferents edicions del Notícies 9. Gràcies per la seva companyia i que ho passen molt bé. Fins demà. Adéu, que estiguem bons. Bona vesprada, benvinguts